és el que m'ha dit la Marigua. Què anava a dir-vos? Doncs té raó. Sí, 38 anys, ja vaig vora els 40, i estic nerviosa. De fet, hi ha un professor en la Universitat de Melbourne que diu que les persones que anem dels 30 als 40 anys som la generació genial, que no genial. Genial. Perquè estem al mig de la generació X i dels millennials. És a dir, que estem al mig de la merda més absoluta. No saps. No saps. Clar que no estem tan endarrerits tecnològicament com els nostres pares, perquè qui de la nostra edat no li ha regalat a sa mare una tablet per al seu aniversari i ta mare l'ha agarrat i diu, ai, la falta que em feia. Que tu ja dius. I al l'endemà has vist ta mare en la cuina, en la tablet, damunt d'ella picant tomaca, o pimentó, o segons de la part que siga ta mare de València, farlopa, ja. Cada un. No estem ahí, però tampoc estem en l'edat bona d'utilitzar aquests aparells tecnològics com són els xiquets d'avui en dia, que això va taca, saps? Això ja... Mira, vos dic una cosa, la meva germana, que té uns anys menys que jo, quan es va quedar prenyar, es va assabentar que el que duia dins del ventre era una xiqueta per un WhatsApp. Concretament per un WhatsApp de la pròpia xiqueta que li el va enviar des de la panxa, saps? I el WhatsApp ficava, mama, que sóc una nena, i mou-te que no tinc cobertura, saps? O sigui, sí. Escolta, jo veia la meva germana així, i dic, mira la pobreta, què te pesa la panxa i tal? Diu que no, que estic buscant wifi per la nena. En sèrio? Que la meva germana no es feia ecografies. La nena es feia selfies i les pujava al Facebook, saps? Sí. Ai, senyor. Però mira, sí, feia mi primer riñón. Els xiquets d'avui en dia, vos dic una cosa, estan sobreprotegits. Sí, així o no? Mames d'avui en dia, estan sobreprotegits. Aneu anat a un parc d'aixòs de xiquets, avui en dia, que el piso del columpio està colxaet, perquè si cauen no es facin mal. Els xiquets així n'estan. Així n'estan. Nosaltres que pujàvem al tobogan, ja rubinat, el tobogan rubinat, que ja xuaves la vida només pujant. I al baixar, què n'hi havia al baixar? Ahir n'hi havia fang, n'hi havia vidres, n'hi havia pots, n'hi havia xeringues, a la nostra època. N'hi havia coses que feien mal, un rebut de la llum, coses que fan mal. N'hi havia, sí. I si te trencaves algo o te feies un tall o el que siga, ta mare te ho curava en mercromina. Que això valia pa tot, pa un tall, pa un ictus, el que fora. Mercromina. Pels joves d'avui en dia, mercromina, l'equivalent avui en dia seria l'aloe de vera, que també ho cura tot, saps? Ja està. Estan sobreprotegits. L'altre dia anem la meva família i jo a dinar a un rostidor. Jo me demane un porquet rostit. Ara els naturalistes han apagat la tele. I me ve el porquet rostit i jo enseguida a la meva neboda de 5 anys li faig, Carla, dic, mira, cada tia se va minxar a la Peppa Pig. Que vos fa gràcia. O sigui, és una broma, tal, saps què vull dir-te, tal.
La bronca que em pega la meva germana, tu. Tu estàs tonta, tu què li dius a la xiqueta, que això, per amor de Déu, que tal, que la nena va agarrar un trauma. Dic, un trauma? Un trauma? Vosaltres sabeu el que és tindre un trauma? Jo vos ho conte, com si fos això jo vos ho conte. Quan jo era xiconina, la meva família tenia un xalet en Bétera. I en aquest xalet, els meus cosins i jo teníem la bona sort de tindre animalets. Teníem cavalls, teníem porquets, teníem conills, teníem gossets, gatets. A mi m'enxixava agarrar el conillet, treure-lo de la gàbia, tornar-lo a ficar, donar-li de mitjana, anar darrere d'ell. Li ficava noms, fins i tot. Orelletes. Vine, orelletes. Moni, orelletes. Vine per aquí, orelletes. Era idíl·lic. I cap allà a migdia venia un tio i agarrava orelletes i se l'emportava. I jo, innocent criatura, anava darrere d'ell preguntant-li: on vas, tio? On vas? On vas, tio? Tio, on vas? On vas en orelletes? On vas en orelletes? A la cuina. A la cuina què? A la cuina què? On vas en orelletes? A la cuina. A la cuina què? I arribava a la cuina, agafava el conill potes cap avall i li feia pam! Entre cap i coll, pam! En cas mou, pam! I cap adult que n'hi havia allí es parava a pensar que n'hi havia una xiqueta mirant això. Cap adult, i si algú dia algo, m'abuelo treia la panxorra i i feia: toca dir-ho, que això que ho veig a la xiqueta, que això és vida. Això és vida. Xalà que no li va crear cap trauma. Que no me va crear cap trauma? Que no me va crear cap trauma? Clar que sí, tinc trauma, clar que tinc trauma. Vosaltres sabeu el que és estar ara, en quasi 40 anys, veient la televisió, tranquil·lament, en els meus nebots, i que aparega l'anunci de Duracell. En aquests dos conillers tocant el tamboret, i començar a veure que a un d'ells se li s'està acabant la pila. I jo començo a tindre atac d'ansietat, a convulsionar, m'aixenoll en terra, enfront de la televisió, els meus nebots preguntant-se: no està bé del cap, no està bé, la tia no està bé. I jo aixenollada dient: corre, tamboret, o si no s'aniràs de cap a la paella. Normal que molta gent de la meva edat siga vegana. Normal. En el mateix xalet que vos estava contant, passaven coses. Mon tio Vicente, quan arribava l'estiu, o en Pasqües, si feia bo, agarrava el cosí més xiconino de la maneta, anava fins a la piscina i feia... Fum! A l'àvia. Sense manguitos, ni xurrulo dice, ni res, A pelo, pam. Perquè jo crec que mon tio es pensava que la trajectòria de tirar-te fins a arribar a l'àvia, tu desenvolupaves un software rotllo Matrix que aprenies a nadar.
una mierda. Tu t'ofegaves, te ves ahí ofegante, y ton tío damunt te mirava així i feia... Este mosachit idiota. Este idiota. Toca, li feia ta tia, toca, agárralo, jo me'n vaig. I ta tia no es tirava a tu, no, en el palo de agarrar les fulles, te feia, nena, agarra't, estàs morat, agarra't, que com vinga ton tio, ploraràs emotiu. I jo deia, els collons, més motiu que salvar la teua vida? Bueno, doncs, moltes gràcies. M'ha sigut un poble meravellós i que vos vull molt, ja, mira, per vosaltres.